Així està millor. Només ens queda cridar a una de les falleres que aquest any serà rebuda d'una manera especial. Però abans d'això, volem fer-li un xocotet d'homenatge en forma d'imatges i compartir-lo amb tots vostès. A continuació, i per poder rebre la nostra fallera major, és hora de mostrar-nos a tots vostès el nostre escenari. En ell, un munt de cor bateguen esperant la seva fallera major. Senyores, senyors, amb tots vostès, la falla la Bula. Els anys van passar i aquella xiqueta que un dia va arribar a la Bula, de la mà d'una bona amiga, es convertí en un adolescent, passant a integrar-se en la condició major de la falla. Senyors, senyores, rebem amb tots els honors que ella mereix a Cecilia Juan Ferrando, fallera major de la falla de la Bula per l'any 2013. Que vindrà acompanyada pel vicepresident Salvador Almiñán Almollar i Pepe García Bo i Bernat de Santana. Així i ara comença el teu regnat. Vas a ser la màxima representant de la teua falla i nosaltres, els teus fallers, volem que sàpigues que estàs per a tot allò que necessites. No caldrà que donem cap consell, perquè tu de falles en saps, i molt. Només et direm que gaudisques al màxim com tu s'espero. Cecilia, no podem estar més satisfets, sobretot veient el faller amb qui compartiràs aquest any. Això tu també ho saps. Saps que vas a tindre al costat a un faller tan especial com tu, inesgotable a l'hora de treballar per la falla, amic de grans i menuts i exemplar com a persona. Als dos us desitgem un any ple de moments meravellosos i volem dir-vos una vegada més que estem orgullosos de deixar la nostra falla en les vostres mans. Carlos i Cecilia, felicitats, moltes felicitats. En primer lloc, voldría anomenar un dit de un gran científic que deia: darme un punto de apoyo y moveré el mundo. La gent que m'envolta sap que aquest regnat ha sigut com estar a la muntanya russa. Ha sigut un any ple d'emocions, ple de llàgrimes, però a la fi han sigut d'alegria. Sabeu que l'entrada al 2012 va ser caòtica i no la desitja ningú,
però gràcies a la medicina i al recolzament de moltíssima gent ha sigut una experiència en la que ha fet que tots valorem la vida de diferent manera. Totes juntes hem compartit un any que mai podrem oblidar i que sempre recordarem com el nostre regnat. Que la nostra falla porta 30 anys fent camí. Voldria felicitar a Ceci, la nova fallera major de la falla d'Adula. Eres una gran fallera, treballadora i lluites per la nostra falla. Sé que sabràs dur a terme aquest càrrec. Tens una família que el recolza i sobretot tens a Paco, que filla, jo no sé com pot abarcar-ho tot. Amb això vull dir-te que el relaxes, que disfrutes de cada segon, perquè això té data de caducitat i no es pot tornar. Sé segur que la felicitat brillarà entre vosaltres i les vostres famílies. Felicitats a tots i enhorabona als quatre. Y por último, quería agradecer a mi pareja todo lo que ha hecho por mí, porque la palabra imposible no existe en tu diccionario. Visca Tavernes, visca les falles i visca la meva falla, la Tura. Ara, i com a darrer acte del seu regnat, Maria José imposarà al nostre estendard un llaç commemoratiu del seu any de fallera major. Aquest te'l farà arribar una persona que ha compartit amb tu cada acte del teu regnat, gaudint de la millor manera possible del vostre any. Avui et puja el llaç Elsa Pellegrí Moreno, fallera major infantil de la falla d'Adula, any 2012.
Volem fer-te arribar un detall per felicitar-te i desitjar-te un bon any. Bona nit a tots, fallers, amics, i gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Ha arribat el moment, pense, que més temo per tota fallera major, agafar el micròfon. I què us puc dir aquesta nit? Voldria explicar-vos tot el que sent en aquest moment, però és realment impossible. Alegria, emoció, il·lusió, nervis i molts més sentiments. Però si he de dir en una sola paraula, he de dir que em sent molt, molt afortunada. Afortunada de pertànyer a aquesta falla, la meva falla que és com la meva família. Ser de la Dula és per a mi algo més que ser fallera. És pertànyer a un grup de gent que any darrere d'any lluita per engrandir la festa fallera de tot un barri. Una gent que amb molta il·lusió treballa colze a colze i que en 30 anys després del seu naixement ha aconseguit fer de la Dula una falla gran i molt especial, mantenint en tot moment l'ambient familiar pel qual sempre s'ha caracteritzat. Durant els darrers anys he vist com la comissió s'esforça per fer que els seus màxims representants gaudisquen del seu any. I este any em toca a mi viure tot el que vosaltres, la meva gent, heu preparat. Estic ben tranquil·la perquè sé que no podria estar en millors mans. Per això vull dir-vos abans que a tots, gràcies, Falla la Dula. I al meu préssic. Carlos, què et puc dir que no sàpies? Estic encantada de compartir l'any amb tu. Tot és més fàcil tinguent al meu costat un gran faller. Sempre a punt per a treballar per la falla i també per a passar bones estones de festa. Em sento orgullosa de que m'acompanyis en aquest any, però també de que conduïsques la nostra falla. De la manera que ho fas, tot sabent que eres un gran faller i també una gran persona. Gràcies per tot. Gràcies. I participeu en tot el que s'organitza perquè hem de fer més gran, si pot, la festa fallera. La millor festa de l'any. Visca Tavernes, visca les falles i visca la Falla la Dula. Molt bona nit a tots. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència. Com tots sabeu, la nostra falla compleix 30 anys. I voldria començar dirigint-me a un grup de persones molt especials per a mi. La gent més veterana de la nostra falla. Alguns d'ells amagues per ací darrere i altres sentats per ahí davant. Vull donar-vos les gràcies a tots per 30 anys de dedicació i saber fer per la nostra falla. En segon lloc, a la gent més jove, que cada volta s'implica més agafant càrrecs de més responsabilitat. A vosaltres dir-vos que encara que a voltes reneguen prou, teniu a la gent més major al costat. No dubteu en demanar-los consell, sé segur que estan ahí per al que faci falta. A tota la comissió en general, moltes gràcies. En gent com vosaltres al costat, la tasca de president és més lleugera. Tot seguit, vull que agrair a la resta de falles de Tavernes totes les ajudes que ens han brindat al llarg d'aquests 30 anys. Els seus presidents, que m'han acollit com un només de la quadrilla, i no sabeu bé què quadrilla, i junt a Ximo, al capdavant de tots nosaltres, dir-vos que hem de lluitar perquè les falles de Tavernes siguin recorregudes a tota la València. La nostra falla està orgullosa de tindre com a fallera major de Tavernes a la meva Raquel. Estigues tranquil·la. Saps i estàs representant a la nostra ciutat de la millor forma possible.
He tingut la sort de començar com a president en companyia de dos de les falleres més especials de la nostra falla. Maria José ha representat a la nostra falla excepcionalment i has sabut estar a l'altura de cada un dels actes als que t'he acompanyat. Encara que avui acabi el teu regnat, sàpies que tens un lloc guardat a la nova comissió. Pepe, a tu què t'he de dir? Primer que res, donar-te una enhorabona. Els dos comencem enguany i sé segur que el que li puga fer falta a un ho tindrà l'altre. Sàpies que en tens a mi i a tota la comissió per al que necessites.